Els còctels ja no són només per executius amb corbata. Després del boom dels 80, aquest món de les begudes selectes reneix entre la gent més jove i un exemple molt clar és el grup Extra Perlo, que s'inspira bevent a les cocteleries. Ara publiquen el seu primer disc, Desayuno Continental, i ens expliquen que en part és fruit de les seves nits de còctels a Barcelona. L'últim poeta cambrer del món. Molt bé, doncs, demostra'l! Els nens dels anys 80, aquells que van veure la pel·lícula Còctel amb un got d'aigua o llet a la mà, són els que ara han pres el relleu. El món del còctel es reinventa amb un nou públic jove que alterna bars barats amb les cocteleries de nova generació. Versions desenfadades dels grans clàssics del circuit. Hi ha un repunte bastant important de la cocteleria. Als anys 80 van fer la gran revolució de la cocteleria clàssica per a la gent jove i avui dia sembla que això ha tornat a vindre. La gent jove torna a tenir inquietuds, a saber nous productes, noves formes de beure, beure copa clàssica, copa personalitzada. Amb més de 40 anys d'història, el Tirso és el gran referent de la cultura del còctel. El seu barman de capçalera, en Manel Tirbió, està a punt d'inaugurar aquesta ruta coctelera i ho fa amb un cosmopolita. El cosmopolita està molt de moda des de que Madonna el va posar a la moda, a Nova York. Aleshores, aquest còctel l'estan utilitzant sèries de televisió com Sexo en Nova York i la gent, no sé si és que degut a que veu la sèrie o degut a que realment està molt bo, francament bo, molt fresc, és molt, està molt equilibrat, agrada molt i la gent el demana. La gent el demana, es posa de moda, es posa de moda, la gent el demana. És el seu mecanisme d'introducció al públic. Però per trobar els orígens de la cultura del còctel, cal retrocedir unes quantes dècades més, fins a l'època de la Llei Seca. Una bona manera és visitar grans títols del cinema clàssic. Retrats en blanc i negre dels anys 20, quan van néixer aquestes begudes sofisticades. Encara tens aquella ampolla de vermut? I tant! I què vol prendre vermut? Tenim bourbon, podríem fer Manhattans. Han passat molts anys i el color no només ha arribat al cinema. Les cocteleries també han deixat de ser llocs grisos plans d'executius encorbatats i s'han obert a un públic jove. El grup de pop tropical Extra Perlo és un clar exemple. No arriben als 25 anys i ja són habituals de les noves coctelaries. Fins i tot han batejat una cançó amb el nom de la seva preferida, el Negroni. No és per cap motiu especial, ni la lletra en parla, però és un lloc que estem a gust i que normalment venim aquí i demanem els nostres còctels i res, és com una manera de celebrar-ho. Situat al cor del Raval de Barcelona, el Negroni és un punt de trobada de músics i noctàmbuls com l'Aleix Clavera, bateria dels Extra Perlo. Un glob distingit en un ambient que defuig l'estil carca tradicional n'és el reclam. Un dels propietaris i bartenders, en Quique Rojo, prepara el segon còctel de la nit, un Tom Collins. Nosotros cuando abrimos en esta calle nadie hacía un cóctel, ahora todos hacen cócteles, es maravilloso, realmente es fantástico porque son corrientes de opiniones. Dentro de dos años o tres, cuando la gente se aburra de estas cosas, pues quedarán los de siempre, los que están desmarcados de conceptos de copia. Sortint del centre de la ciutat s'arriba a la parada següent, la cocteleria Dry Martini. El públic és més semblant al que ens imaginaríem fa uns quants anys, però sempre hi ha un sector jove fent una bona copa. Aquí un marcador comptabilitza el nombre exacte de Dry Martinis consumits i ja gairebé marca 1 milió. Però el Borja Rosal, cantant dels Extra Perlo, no serà qui faci pujar el comptador. Ell opta per un combinat de nom més estrafolari i amb història pròpia. Doncs hi ha una anècdota molt bona, que és la millor nit jo crec que hem passat allà. El Pablo Guincho es va inventar un còctel allà, que és el còctel que ara jo sempre bec, que és la mula moscovita però amb rom blanc i cogombre. Des d'aleshores, en Borja Rosal no surt de festa sense un cogombre a sobre. S'assegura així poder prendre a qualsevol lloc aquest còctel inventat. Com, per exemple, a la War Favorite Club, la festa preferida dels més cràpoles de l'escena cultural barcelonina. En una de les últimes edicions, i amb els Extra Perlo com a mestres de cerimònia, es va retre homenatge al món de la coctelera.
Mentre seguim els carrers del barri antic de Barcelona, es troba el Ginger, un altre clàssic de la ciutat amb atmosfera renovada. Ni rastre dels cambrers uniformats de les cocteleries tradicionals, ni tampoc d'un públic encarcarat. La xilofonista dels Extraperlo, l'Alba Blasi, n'és la prova. I abans sí que relacionaves el còctel amb algú nivell adquisitivo alto, pijo, no sé què, i ara és com que tothom, bueno, no tothom, però és bastant assequible prendre's un còctel i també és més bo. Rere la barra ja saben quin és el combinat predilecte de l'Alba, un vodka suau amb gust de fruita. Una decoració racionalista d'aires anys 50, el Gimlet també reneix ara amb les noves generacions. Joves que, tot i que confessen aficions i gustos desmanegats, es troben a gust en aquest ambient més sofisticat. Especialment m'agrada molt la Grand Lebowski. És un humor molt, molt intel·ligent. I res, bueno, està relacionat pel tema del Black Russian, no?, que em pren ell, però és que m'encanta aquella pel·li, realment. Així que tu eres Lebowski. El Black Russian no l'he provat mai, no sé per què, però ja el provaré aviat, ja veuràs. ¿Quieres beber algo? Sí, un ruso blanco. Dit i fet, en Cacho Salvador, guitarrista dels Extraperlo, tasta aquí per primera vegada el còctel que ha immortalitzat el gran Lebowski, un White Russian. Quan fas cançons intentes una mica expressar la teva vida, no? Si tu, pues, de nit, pues, vas a bars que fan còctels i tal, és algú que ens agrada ficar dintre les cançons perquè és part de la nostra vida, sí. Per acabar aquest recorregut per la nova fornada de cocteleries, els Extraperlo es dirigeixen al Milano. Situat en un pis subterrani amb una decoració clàssica i elegant, aquest local recrea les primeres cocteleries clandestines. El seu barman prepara un Campari Barcelona. Puedes salir a cantar, puedes salir a pasear por la plaza para sentirte mejor. Dile a tu espejo que te llame guapa y verás, encontrar algo que me mantenga aquí de pie, de pie, de pie, de pie. Com els Extraperlo, hi ha tota una nova generació que es reuneix al voltant dels còctels. Amb aquest públic jove, les cocteleries clàssiques s'han renovat i els nous locals proliferen, oferint globs estilitzats i selectes en un ambient modern. És la prova que la cultura dels còctels i de les coses ben fetes té molta vida per davant.